Veiem que hi ha molta gent que no està assolint els resultats esperats i això és una realitat a la majoria dels països, dels 42 països de l'OCDE. Si els models existents no aconsegueixen els resultats esperats, hem d'estar disposats a innovar, hem d'estar disposats i estar oberts a fer les coses d'una manera diferent a com les fem. I per què ens parlen d'innovació? Doncs perquè ens estem tornant cada vegada més ambiciosos. Al segle XXI ens hem adonat que la nostra societat, les nostres economies són complicades i, per tant, l'aprenentatge, l'educació també és complicat i és molt exigent. Aquestes competències serien fonamentalment la resolució de problemes, la innovació, la creativitat, la capacitat de treballar en equip, el que seria l'esperit emprenedor, la curiositat. Això són les competències del segle XXI. Nosaltres entenem que l'aprenentatge és un fenomen d'acumulació, en certa manera és un fenomen de contextualització. L'aprenentatge es fa en un context concret i des de la perspectiva de l'aprenent o de l'estudiant hem d'aprendre en un sentit holístic. I nosaltres pensem que la noció d'entorn d'aprenentatge ens ajudarà a allunyar-nos una mica de la fragmentació típica de l'educació. Estem parlant d'un aprenentatge que no sempre es produeix en un entorn escolar. Pot ser, per exemple, entorns familiars d'aprenentatge, pot ser un entorn d'aprenentatge híbrids, acabo de redactar un informe sobre aquest tema. Per tant, institucions que no necessàriament són les institucions escolars formals, sinó altres contextos que ens permeten entendre la complexitat del que és l'aprenentatge a les nostres societats actuals. Quan parlem de l'escola, el sistema, el professor, el mestre, l'aprenent, això és un concepte massa individualista. S'hauria de començar a pensar en termes diferents i s'hauria de començar a pensar en competències o conjunt de competències. És a dir, el resultat de la col·laboració dels professors o de la col·laboració dels aprenents. Es tracta de convertir l'aprenentatge en quelcom de central. Molts pensen que no hi ha res més a dir, que això és evident, però nosaltres creiem que s'ha d'insistir sobre aquesta qüestió, que l'aprenentatge s'ha de convertir en el centre de totes les institucions educatives. És a dir, entenem per això fomentar el compromís i trobar una sèrie d'estratègies que els aprenents entenguin com a aprenents. És a dir, que l'aprenentatge sigui un exercici conscient per part d'aquests aprenents. És evident que l'aprenentatge és quelcom que és molt social, depèn de la interacció, depèn de la negociació, depèn de la interpretació, també feta per l'entorn. I sovint la forma més eficaç d'aprenentatge és la col·laboració. L'aprenentatge eficaç requereix que la gent es vulgui comprometre amb l'aprenentatge, se senti realment interessat i motivat. Aquests entorns de l'aprenentatge han de ser molt sensibles a les diferències entre els individus, entre els aprenents. I, evidentment, en aquest sentit, cal tenir en compte el background d'aquests aprenents, les seves experiències prèvies, els seus valors previs, és a dir, la motxilla que porten aquests aprenents. Hem d'exigir esforços per part d'aquests aprenents, però no podem tampoc exagerar aquesta pressió. Sí que els hem de reptar, però no podem deixar que se sentin perduts, perquè el problema és que quan aquests aprenents se senten perduts, ja no aprenen. Som capaços de crear el vincle entre l'aprenentatge que es fa a l'entorn escolar i el que es fa fora d'aquest entorn escolar? Sense bons i grans professors serà molt difícil tenir un entorn d'aprenentatge centrat en l'aprenent. Ja he dit que l'aprenent és el centre, i nosaltres realment pensem que això és crucial. Però els aprenents s'han d'entendre o comprendre en termes de
la interacció que es crea entre els professors, i ho he posat entre cometes perquè no necessàriament aquests professors han de ser els professors qualificats habituals del sistema, poden ser els artistes, poden ser els experts, poden ser altres estudiants, poden ser els pares, etc. Aquests entorns d'aprenentatge complicats i exigents ens han de portar també a tenir una comprensió molt àmplia de lideratge, perquè estem parlant d'un aprenentatge que canvia i, per tant, estem parlant de dissenyar i redissenyar. I en aquest sentit, el concepte del lideratge, i estem treballant ara amb la Fundació Jaume Bofill en aquest sentit, estem intentant veure què significa en aquest tipus de context el lideratge, quins són els ingredients i les pràctiques fonamentals. Un marc més sistèmic és més útil per entendre que aquestes activitats molt micro en el fons estan directament relacionades amb els entorns d'aprenentatge i els entorns institucionals. La relació entre aquests entorns d'aprenentatge i la pràctica comunitària. Nosaltres pensem que aquesta creació de xarxes és fonamental, és crítica si volem que les coses canviïn a gran escala.